Com cada Nadal, des de fa 9 anys, la Camerata Sant Cugat i la Coral Polifònica de Trem han ofert a un entregat públic trempolí la cantata de Nadal. Sota la direcció del trempolí Xavier Baulies, enguany s'ha estrenat la cantata Com un mirall. Aquesta és el resultat de la unió del compositor Manel Gil Inglada i el poeta Carles Duarte, tots dos presents en la seva estrena a la Lira. Som una capital, entre cometes, de la creativitat musical, almenys avui. És a dir, avui s'està estrenant una obra musical que a nivell català ho estem fent fa 9 anys i, per tant, té la seva importància. I ho fem a Trem. Els textos de la cantata estan basats en una selecció de poemes adaptats i estructurats per Duarte en 4 parts, que configuren la seva mirada original del Nadal. L'obra consta de 4 parts precedides de preludis sobre els quals l'actriu Marta Angelat va recitar els versos dels poemes. Tot i la distància, existeix una estreta relació entre la Camerata de Sant Cugat i la Coral Polifònica de Trem. Normalment treballem el mateix repertori. Són dos cors que tenen, són els mateixos cantants amb dos barrets, diguem així, perquè es coneixen molt, pugen aquí dalt, baixen allà baix. És a dir, una relació també de repertori tècnica i humana molt gran. Per tant, és com molt fàcil ajuntar-los. El mateix concert s'oferirà també el proper dia 29 de desembre al Teatre Auditori de Sant Cugat del Vallès.